Soc veïna del barri. He vingut a veure'ls una miqueta, a veure com està tot això. Ho tenen perfectament net. Estan tots allotjats. Tenen matalassos per tothom. Estan cuidats i estan nets. I crec que això és molt important. Gent que ha viscut al carrer. Gent que no té res. Gent que té que ser ajudada. L'ajuda també fa mal. Dependre dels altres també fa mal. Fem alguna cosa, que nosaltres ho tenim tot. I moltes vegades inclús ens queixem de no tenir una mica més. Siguem una miqueta més humans. Veniu i mireu. I veureu què hi ha en aquesta Barcelona dels Jocs Olímpics. Aquesta Barcelona del disseny. Veniu. Això és una part de Barcelona, de la nostra Barcelona.